RAC1. Jo és sentir aquesta música i ja m'estresso. M'estresso perquè ve l'hora del concurs de l'Albert Vico. No és un concurs, és una carnisseria, és una piscina natural, perquè aquí dieu hola ja us envien a l'aigua directament. En fi, vosaltres mateixos, si marqueu el 902 47 700, que Déu us agafi confessats. A més, podeu guanyar un gran premi, perquè avui, entre tots els que participeu i encerteu, sortegem unes sabatilles esportives Múnich, que us enviarem a casa vostra, i poca broma, que no es pot ser més fashion. Les sabatilles Múnich són el calçat oficial del Festival Castell de Paralada. Pur glamour. A Múnich 72, va passar... Marc Spitz va guanyar, sí, però no parlàvem de la ciutat, diguéssim, ni dels Jocs Olímpics ni res, parlant d'una altra cosa, I si falleu, tranquils, que també teniu premi, perquè sortireu volant des del trampolí de la planta 15 de RAC1. Per tant, valents, 902 47 700. No m'ho puc creure, però ja n'hi ha. Home, clar. La Pilar, per exemple. Pilar, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Molt bé. Portes el banyador o el biquini? O el triquini? Jo sóc de biquini. Tu ets de biquini? Sí. Doncs a l'aigua. Vinga. Et passo amb l'Albert. La deixes participar? No, home, no, que era broma. Però si l'has empès tu, és culpa teva. Home, però era per saludar, mira, així diferent. Estàs aquí, Pilar? Sí, encara estic. Menys mal, bravo! M'he espantat una mica, però encara estic. Veus, Pilar, després tinc jo la fama i realment no sóc el dolent. A veure, Pilar, és molt fàcil. Et posaré una cançó. Hi ha un moment en què la cançó, una paraula queda amagada. Tu només cal que em diguis quina és aquella paraula. Pilar, avui és molt fàcil. Escolta. Bueno. Ay, papá, se me olvidó la... Ay, papá, qué suerte tan malhora. És així de fàcil, així de senzill. Mare de Déu, Pilar, veus com ja t'ho deia jo? Ai, papá, se me olvidó la... La, sí, què? La què? La cantimplora. La... No, un moment, no m'ho puc creure. Quan dius la cantimplora, vols dir la cantimplora plena d'aigua? 10. A l'aigua. Ara ens havies fet creure que pobre ho havia encertat. Pilar, Déu, la un petó. cantimplora no. Però per què els hem d'acomiadar així total? Si no hi són. No hi són. No, ja ho sé, però espero que ens segueixin escoltant, no? Sí, no, Però són oients que perdem de manera permanent, no, amb el teu programa? Ens van perdent. Clar. Qui tenim? La Joana. Hola, Joana, bona tarda. Hola, què tal? Molt bé, i tu? Pues mira, bé. Vis. Apa, ara com van? Un dels dos no pot parlar. Des d'on truques tu, Joana? Pues des de Barcelona. Barcelona, molt bé. I, Joana, una cosa, saps quina és la paraula amagada en aquesta cançó? No tinc ni idea. Doncs mira, escolta tu. Ay, papá, se me olvidó la... No diguis cantimplora perquè no és. Qué suerte tan malhora. Joana, tu fas cara de saber-ho. Pues no ho sé. No ho saps. Arrisca't una miqueta, què diries? Què se le olvidó? Ai, papà, en ti? se me... Com? Pensar en ti? El què? El Valentín? Pensar en ti. A veure, tornem-hi. Com ho dius? És que no et sentim. Pensar en ti. Pensar en ti. Se me olvidó pensar en ti. Té tota la lògica del món, Joana. Ai, senyor. Però Joana, Sí, saps cap a on vas? què? cap a l'aigua. Cap a l'aigua. Adéu. Adéu, una abraçada ben gran. És una paraula, no és una expressió. Se me olvidó una cosa Se me olvida concreta. la. Exacte, És la. una pista, La és una què? pista. La què se me olvidó? 902 4 7700. Jo crec que aquesta és fàcil, Jo també penso que és de les més fàcils de... Mira, li preguntarem, aviam què diu la Maite. Ja Va, l'he dit, Maite, bona la. tarda. Hola, bona tarda. Mira, estàvem dient que aquí hi ha una pista que és el la. Tu què, vols tornar-ho a escoltar? Sí. Sí, no? Vinga, va. Ay, papá, se me olvidó la... Ay, papá, qué suerte tan malhora. A veure, Maite, Jo ho veig molt difícil. des d'on has dit que trucaves? Des de Torrelles. Des de Torrelles. Jo només et diré que aquesta cosa que a ella se li oblida, Sí. a Torrelles també en teniu. I les compreu a les farmàcies. Vale. Ostres, Més fàcil no t'ho puc posar, bona pista. Clar. Home, sí, bona, Per tant, però... què se li va oblidar? Maite, no et vull posar nerviosa, Maite 5, Maite 4, Maite 3, Quina pressió, per Maite favor. 2, has dit? Sí, se me olvidó. La... Juga-te-la, Maite. Hòstia, és que pensava una altra cosa. Tu digues el que penses. La...
L'aigua, vinga, home, ja, adéu. Tira'm a l'aigua, sí. Tira'm a l'aigua, sí, ho demana ella. Però és que ho entenc. Mònica, bona tarda. Hola, bona tarda. Des d'on telefones? Des de Cornellà. Ho sap. Gràcies per fer-ho, Ho sap. però mira, aviam què passa. Que ets la, 1, 2, 3, 4, la 5a participant del concurs, eh? Sí. Mònica, Digue'm. què s'oblida o què s'oblida la noia de la cançó que es compra a una farmàcia i ella és una noia? Sí. Sí. Sí que... Que vols tornar a escoltar-ho? No, perquè igualment no l'encertaré. Ah, no l'encertarà. Mònica, per ser tu, I perquè ja en portem 5. La paraula, que és una, comença per P. Val. Pastilla? La què? Pastilla. Pastilla. Un moment, perquè la Mònica ha dit pastilla Ai, senyor, no ens en sortim, eh? i te'n vas a l'aigua. No! Adéu! I no és la pastilla, però la Mònica, diguéssim que allò... S'ha aproximat molt? Pilot al pal. Carme. Pilot al pal. Hola. Bona tarda, des d'on telefones? Pues ara truco des de l'Escala. Des de l'Escala, però això vol dir que Sí. vas cap a una altra banda. Sí, me'n vaig cap a Sant Antoni de Calonja. Doncs, Quina entre sort. l'Escala i Sant Antoni de Calonja hem de sortir d'aquest entrellat. Doncs jo us ho dic ràpid. Sí? Sí, No ho sap. sí que ho sé. Ah. Un moment, Carme, Catalunya t'està escoltant. Digues, què se l'olvidó? La píldora, la píldora. Ay, papá, se me olvidó la píldora. Enhorabona, Carme, que te la coneixies, aquesta cançó? No, però clar, amb la pista de la farmàcia i tot... La farmàcia, la pastilla, diu, doncs alguna cosa serà la píndola. Exacte. Doncs La pastilla no lligava, doncs la píldora. La píldora que rima amb malora, més o menys. Ara. Més o menys, ara, molt bé. Sí. Molt bé. Molt bé, Carme, ho Per has la fet part molt rodona. bé. Tens el número 1. Mana? Saps cap a on vas tu? És una Sí, pista. a Sant Antoni de Calonja, ho acaba de dir. Sí, però l'aigua. Sí, cap on va. T'engega l'aigua igualment. Una abraçada, Carme. Adéu-siau, el número 1. 902 4 7700. La que ve ara és molt fàcil, aviso. Molt fàcil. Aviam si tenim més de sempre és dos fàcil. concursants. Doncs Estaria aviam, molt bé. va, Que el obtin el Marcos. premi. Li podem dir bona tarda al Marcos. Marcos, què tal? Bona tarda, Molt bona tarda. Des d'on truques? des del clínic. Des del clínic? Estàs dins del clínic? Sí, home, fora. Però que t'estàs recuperant? No, la dona que tinc un fill. Ha tingut un fill? Hombre, Sí. Com es diu? Aviam qui s'emporta el premi Nena, avui, nena! És un nen, es diu Leo. Leo. Bravo! Quan ha passat, Marcos? Dimarts 13 va ser a la 1 del matí. Molt bé. Què dius, ara? Això és quan ha passat. I quin dia va néixer? 3 quilos? és que li faltava un mes i, bueno, i és prematur i li quedava un mes i encara pesa un 800, està a l'incubadora i això. Bravo, pel Leo! Escolta'm, una abraçada ben gran, que tot anirà bé, clar que sí. Marcos, el nen et neix amb dimarts 13 i avui ha de ser el teu dia de sort, Sí, Jo no potser sé com aquest veus, nen això. vindrà amb un esmúnic sota el braç. A veure, Marcos, aquesta és molt fàcil. Et poso una cançó que és superconeguda. Tu només cal que em diguis qui la canta i el títol de la cançó. Un petit detall, Marcos. La cançó està al revés. Hi ha un moment que quan escoltes això dius ara, però de cop i volta et aquí hi ha marxa. persones de l'equip que no volen mirar el guió perquè volen jugar amb vosaltres i ja n'hi ha dos que ho saben. Marcos, tu també ho saps. No ho sé, Com que no? No ho saps? Bueno, m'ha semblat Azúcar Moreno. T'ha semblat què? Las Azúcar Moreno, Bé, però m'hauries de dir una cançó d'elles, també. la cançó era, bueno, m'ha semblat el... Caramba, con solo se vive una vez. ¿No? Si te importa el que dirán y te quieren controlar, recuérdalo bien. Solo se vive una vez. No pot ser. Estem arrodonint el cercle. Tu t'has fixat Ho he quina dit, que era setmana fàcil. de la vostra vida heu tingut, Marcos? Hòstia, tio, és molt fort, És Sí, molt eh? fort. Marcos, És molt fort. ho has fet molt bé, et felicitem per aquest nen tan maco que has tingut, la teva dona que està fantàstica. Tens el número 2, Marcos. Gràcies. Saps que li agradaria molt al teu fill ara poder veure com el seu pare... Se'n va a l'aigua! Volant! Aigua! Tio, bomba! Nosaltres fem una mini pausa per la publi i tornem de seguida. Fins ara mateix. Albert, de cara a la setmana que ve fes-ho més fàcil, home. RAC 1